Ràdio inoxidable, la veu de les faves oprimides. Les faves oprimides d'Europa estan contentes perquè ha caigut el mur de Berlín. Sí, el que sentiu. Potser encara no havíeu posat la ràdio i com bons seguidors de la nostra emissora, la Ràdio inoxidable, us acabeu d'assabentar de que a Berlín, i estem parlant d'allò que semblava impossible fa pocs dies, ha caigut el mur. I passarà la història aquest setembre de 1989. I ens agradaria conèixer la vostra opinió i saber què en penseu i com veieu el futur del món ara que es pot dir que es trenca en els dos blocs en què estava dividit. Per saber la vostra opinió, ja sabeu, aquí us estem esperant les vostres trucades, al 385-4282, Ràdio Inoxidable. Aquest cap de setmana una delegació de Ràdio Inoxidable té previst anar al mur de Berlín i pispar uns quants maons que després serviran per finançar la ràdio fent posant-nos a la venda per un preu que ha de ser prou sucós, donat que és un fet històric la caiguda del mur. Esperem que us interesseu per aquests maons que han de venir, aquests rocs que vindran directament des de Berlín. Sí, perquè una comissió de la ràdio ha agafat l'Interrail, el bitllet, i pensem anar directe a veure en directe què és el que ha passat a Berlín. Pensem portar-nos unes quantes pedretes perquè ens les pugueu comprar. I acceptem comandes, ja podeu començar a trucar i a demanar la vostra. I ja sabeu, el 385-4282, Ràdio Inoxidable. Ràdio Bronca, Ràdio Corcó, Ràdio Inoxidable, Ràdio L'Ortiga, Ràdio Ona Jove, Ràdio RSK, Ràdio Music Club, Ràdio Canya, Ràdio Pica, les ràdios que havia en el moment que Ràdio Inoxidable va començar. I com va començar Ràdio Inoxidable? Doncs, sincerament, jo ja vaig trobar començada. La vaig trobar començada perquè jo llavors era del Cineclub Imatges i recordo que el Miqui, és a dir, tu, vas venir a buscar-nos perquè t'interessava tenir programes de cine. I ens vam engrescar dues persones del Cineclub, la Lisa i jo, i així ens hi vam ficar. Bé, en aquell moment, estem parlant de l'any 84, estem parlant de 27 anys enrere, 27 anys enrere, que es diu de seguida, el món era molt diferent ara. Evidentment, tots els que heu crescut amb el tema d'internet i les xarxes socials, això, res, nàstic, de plàstic, res, no havia res d'això. Estaven les teles, estaven les ràdios, algunes ràdios, les de sempre, i evidentment la informació era com fins que va arribar a internet, era monopoli de grups empresarials. Llavors les ràdios lliures el que volien trencar era aquest monopoli i volien obrir una escletxa, que frase que va ser un tòpic, en el mur de la comunicació. Val. Llavors jo vaig conèixer algú que estava ficat en aquest món, vam arribar a anar a una reunió de ràdios lliures de Madrid. I això de Madrid ho comento perquè, Carme, abans parlàvem del nom de Ràdio Inoxidable. Resulta que a Madrid havia una ràdio lliure, important, en aquella època, que tenia un programa que es deia Cero Inoxidable. I vaig pensar, doncs un nom magnífic, no? Perquè denota com resistència, voluntat de persistir, duresa, no? I aquest va ser la raó del nom de la nostra ràdio. Van tenir problemes. Sí, però problemes. Jo vull apuntar, no, sí, per la digues, gent digues, que digues. No va viure aquella època, que perquè s'orientin una mica en el temps, que era l'època de Felipe González, que era l'època de Nicaragua Sandinista, que Nicaragua estava aquí al costat, ara sembla que estigui més lluny, però en aquell moment es vivia molt de prop, no? Que era l'època del moviment anti-OTAN, molt important, bàsic, no? Potser l'últim gran moviment fins als moviments antiglobalització, no? I les ràdios s'emmarcaven dins de tot això, i era també amb aquests els qui volíem donar veu, perquè que, evidentment a aquests els hi costava més sortir a la tele o sortir a les ràdios. Només et volia apuntar això. Bon apunt, bon apunt. Llavors, un dels problemes que va haver d'afrontar la ràdio, la incipient Ràdio Inoxidable, va ser el de on col·loquem una emissora de ràdio, i aquest problema va ser més gran del que havíem pogut calcular en un principi. Ens va acollir amb els braços oberts la Associació de Veïns del Raval, però van trobar fins i tot allà un problema, és que sense poder-ho entendre nosaltres, els veïns de l'edifici on radicava aquesta Associació de Veïns van negar per activa i per passiva el permís que poguéssim instal·lar l'antena en l'edifici de la ràdio, un edifici que no era petit, era de certa alçada, i tenint en compte el Raval, si coneixeu una mica l'orografia de Santa Coloma i el Raval,
allò, és un, allò a baix, en la part de baix, al costat de l'església, és un clot, és un forat. Llavors, l'oportunitat perquè la ràdio tingués audiència era col·locar l'antena a dalt d'aquell edifici, i al final, gràcies al capellà del moment, doncs van poder posar l'antena a l'església, fent una operació complicada de travessant el carrer amb el cable de l'antena i així, no? Va ser tota una petita aventura que per fi va permetre que comencéssim a caminar. Clar, que això va portar un problema, que és que teníem molt poca audiència perquè la nostra antena era molt poc potent i estava posant en un lloc poc adequat. Llavors, això va comportar que realment el nostre funcionament com a ràdio, amb una emissió i amb una audiència, fos molt deficitari al llarg de tota la història de la ràdio. Tant quan estàvem allà com després, posteriorment, quan estàvem a Singuerlín, que va ser l'últim lloc on va estar la ràdio inoxidable. Llavors, això què va provocar? Això va provocar que, com a col·lectiu, funcionéssim molt millor que com a mitjà de comunicació. Però no només perquè no ens escoltés gaire gent, perquè no ens escoltava gaire gent, sinó també mancances pròpies, no? Realment teníem mancances a l'hora de tenir les eines i els recursos per poder fer una emissió agradable de sentir, per dir-ho d'alguna manera, no? Teníem molts programes de música, a la gent li agradava molt venir i posar els seus discos, feia molta il·lusió, era un espai de llibertat musical, per entendre'ns, però teníem pocs programes informatius, i els que teníem costaven de fer, costaven de preparar, per això que hem dit abans, no teníem internet ni estaven tan ben comunicats. Per una altra banda, el buscar associacions, com el mateix Cineclub Imatges, que participessin d'allà, no va funcionar, no acabava de funcionar. I això va comportar que fóssim molt bons com a col·lectiu, però molt dolents com a periodistes radiofònics, no?, per entendre'ns. Ah, i a part d'això, la nostra misèria econòmica ens va acompanyar des del començament fins al final. Llavors, va haver una època que totes les nostres activitats i tots els nostres esforços giraven al voltant d'aconseguir diners. Per què? Perquè s'havia espatllat la taula de mescles, perquè s'havia espatllat l'antena, i ens passàvem la vida organitzant coses per recollir diners, juntament moltes vegades amb el Milicaca, que vam tenir un gran èxit en els nostres mercadillos de Can Cisterer, i buscar i les nostres revetlles de Sant Joan, famoses, perquè tampoc hi havia, la veritat és que a Santa Coloma tampoc hi havia res, i qualsevol cosa que t'organitzaves, doncs era un gran èxit, no? Parlant de festes, recordes, Carme, el xiringuito de la Festa Major? Jo recordo que ens fem un fart de treballar i al final no sabies com, no traies un duro, però ens ho passàvem bomba. Allò que havia un... Tenien un ple de gent, havia moltíssima gent. Clar, tots els xiringuitos tenien la seva infraestructura de taules, cadires, servien menjar, servien de tot tipus de begudes. Nosaltres l'únic que teníem era cervesa i hi havia davant nostre un espai perquè la gent saltés, votés i ballés. I la veritat és que va haver moments sublims acompanyats d'altres moments. Hi havia moments de violència. Bueno, el nostre xiringuito... Passa això amb les coses alternatives. Ara també passa també amb les festes alternatives, no? Que hi ha gent que, diguem-ne, que et té poc respecte, no? I més si tens un xiringuito que només té d'això de xetes de cervesa i no té res més. Llavors, a l'última hora de la festa, a les 5 del matí, qui es quedava allà tenia ganes de gresca i no era cervecera, precisament, la gresca. A mi m'han perdonat la vida amb aquell xiringuito, allò de posar-te en ampolla aquí i perdonar-te la vida, només m'ha passat amb aquest xiringuito. I sí que és veritat, ens faltava disciplina. Érem un col·lectiu una mica així lliure, per entendre'ns, i sí que ens faltava molta disciplina de... Per exemple, tu no pots beure tota la cervesa que vulguis i convidar els teus amics, perquè després no hi ha diners a la caixa. Per això no sortien els comptes. I això ens passava molt sovint. Tot i això, al final ho vam anar superant, eh? A poc ho vam anar superant. Molt bé. Potser ha arribat el moment de fer esment d'algunes de les persones que van passar per l'emissora. Algunes de les persones, unes poques, perquè va passar molta gent, hi ha gent que fins i tot va estar poc temps treballant amb nosaltres. Un esment especial a dues persones, a Mariona i el Toni, però també a altres persones. Sí, bé, la Mariona i el Toni més que res perquè no estan amb nosaltres ja, no? Especial, ja no han pogut venir aquí. Especial per això. Especial, sí, per això, especial per això, perquè no poden estar aquí amb nosaltres explicant la seva versió de l'emissora, no? Aquesta pel·lícula. Perquè eren gent, a més, que hi va participar de forma important, no eren d'aquells que van venir un dia. Sí, i tant. Mm-hmm. Pues Javi el Pollo,
O el Delpi, que era famós per les seves intervencions a l'assemblea. Sí, exactament, i pel partido de la gente del bar, el PGB, el Benju i la Ruth, que feien programa amb mi, consecutivament primer el Benju i després la Ruth. La Paqui, que també venia a totes les reunions, no me'n recordo quin programa feia, tu, perquè, clar, passa el temps i se t'obliden les coses. El Nico Gran i el Nico Petit. Que aquí es vam batejar d'aquesta manera, no perquè s'assemblessin, sinó pel nom, evidentment. I el Rosca, que era feia programa amb el Nico Gran, no? I amb, o amb el Delpi. Bueno, el Rosca, que ara està a Pallassos sense fronteres. Uh-huh. El Miquel. El Miquel aquí. I el Miguelito. El Miguelito. El Miguelito important, perquè el Miguelito era el nostre tècnic. El nostre tècnic era el que entenia com funcionava l'antena. I Miguelito, que al final va ser el continuador últim de la ràdio, que va quedar fins als últims dies. Ah, exacte, perquè la ràdio... Bueno, ja podem explicar després com va passar allò del local, no? L'Elisa, que feia el programa amb mi de cine, un programa que realment era molt divertit. Ramon l'Argentí també tenia el seu espai, també va passar a l'organització, i molta gent. Molta gent que segur que ens oblidem perquè han passat una bona colla d'anys. Ens oblidem, i a més perquè la ràdio va començar el 84 i que jo sàpiga, jo vaig deixar-la el 1992 i encara funcionava, no sé. Vull dir que realment va arribar a tenir una pàgina web, la ràdio. Això no ho sabies tu. Jo no ho sabia. Veus? Va arribar a tenir una pàgina web i tot, imagina't. Que va entrar a internet i tot, l'era de la internet. Però va durar, clar, una cosa que dura tants anys i que és una cosa tan autoorganitzada, que la llibertat de la ràdio era el que era bonic de la ràdio, no? Uh-huh. Era, i la molta gent que arribava a passar per allà. I la bona fama que teníem de bona gent, que això a Santa Coloma se'ns apreciava. Tu deies, és que jo soc de la ràdio, i això s'apreciava en els moviments ciutadans. La ràdio finalment va haver de deixar el local del Raval, que va ser el més important, i ens vam trobar una època perduts, que no teníem on anar, no teníem on anar perquè l'antena era un problema. Clar, tu, no és que ocupéssim gaire lloc, perquè amb una taula com aquesta en teníem prou. Però clar, la nostra antena era d'això. Vam arribar a tenir negociacions amb l'Ajuntament per instal·lar-nos al Casal de Joves, però ho vam haver de deixar perquè ens demanaven a canvi fidelitat política, politico-informativa respecte a la Casa Gran, i naturalment no ho vam acceptar. I va acabar els seus dies a Singuerlín, al local de la Colometa, que jo ja allà vaig anar-hi dues vegades. I era un cubicle on posar un projector de pel·lícula, en una sala, doncs saps allò, els xiringuitos on es posen els que posen el projector? Doncs era allà. I d'aquí ja es va anar morint, i ja... Tot i així, el col·lectiu va anar empetitint-se, l'audiència sempre va ser molt poca. Sí, l'audiència sempre va ser molt poca. Des del principi fins al final sempre va ser clar, molt és poca. És el que hem dit abans, la impacte o la importància de la ràdio és més que per l'audiència aconseguida, és pel fet de la gent que va passar, va venir i va aprendre coses, es va posar en contacte amb altres i potser a partir de passar per la ràdio va entrar en contacte amb el món dels moviments socials a Santa Coloma. Clar, jo crec que la ràdio va ser una predecessora dels moviments socials com els entenem ara, no? D'organització, juntament amb el Milicaca, d'organització ciutadana, post associacions de veïns franquistes i pre moviments antiglobalització, una mica en l'espai buit, aquests anys de buit de moviments que hi va haver els anys 80-90, que realment eren pobres en aquest sentit. Per sort, després van florir els moviments socials tal com els coneixem ara i que espero que encara floriran més. Doncs aquesta és la notícia que es portava avui, la notícia de la Ràdio Inoxidable, que va ser la veu de les faves.